Evidentment, a la vida tots som una mica fruit del lloc en el que hem nascut, de l'entorn que ens ha rodejat, de la família que hem tingut, de l'escola a la que hem pogut anar. I jo haig de confessar que de totes aquestes qüestions més aviat n'estic àmpliament satisfet. Vaig néixer en una casa en què el meu pare i la meva mare em van infondre algunes idees que jo penso que eren prou positives, sobretot les de la pau, les de la catalanitat, les de la no violència, les del compromís social, en el cas de la meva mare concretament del compromís veïnal, i penso que aquestes coses, acompanyades després per una bona instrucció a l'escola, no tant de l'ensenyament directe, que també ho va ser, sinó del que era la problemàtica social, en una escola franquista en la que es parlava de sindicats, en la que es parlava de marxisme, en la que es parlava de lluites socials, una escola en la que es parlava dels problemes del tercer món, en què s'incidia molt en la democràcia, doncs evidentment això també acaba marcant. Si sortint de l'escola i sortint de la família entres a una universitat que estava plenament incorporada a la lluita antifranquista en aquell moment, això també et resulta avantatjós. I si després, posteriorment, pots anar entrant en els moviments socials, agafar objectius concrets i treballar-hi, doncs penso que pots estar satisfet. I això, vulgues que no, van marcant una persona, i en el meu cas m'han anat marcant, però jo diria d'una manera molt natural, sense grans tràngols, més aviat amb una solució de continuïtat, una cosa darrere l'altra, es anava demanant, es anava reivindicant, i en aquest sentit penso que puc ser una persona perfectament satisfeta d'aquest pretèrit que em va arribar.